A l'octubre del 2016, el cap sanitari del Fons de Cornellà va implementar un nou model organitzatiu de l'ABDOM, un projecte que neix amb un objectiu, que és millorar l'atenció de la nostra població domiciliària, sobretot prioritzant l'atenció integral d'aquesta població que és més vulnerable i, sobretot, garantint l'accés al primer nivell assistencial per una qüestió d'equitat. Som un equip format per 4 infermeres, 2 infermeres al matí i 2 a la tarda, i poder oferir una accessibilitat al pacient. Treballem de forma multidisciplinar. Tenim un equip d'infermeres amb el suport d'un metge de família que ens dona suport com a domis, i a més els seus pacients tenen els seus metges de referència. Ens reunim tots els dimarts per fer una sessió amb la treballadora social i amb la gestora de casos per poder solucionar alguns casos més complexes. Hem fet una estratificació del pacient que consta de l'1 al 3, que va en funció de la seva complexitat. Hem fet una sectorització del barri en 4 parts, per així cadascuna fer una zona i optimitzar el nostre temps. Després d'un any hem volgut valorar la satisfacció rebuda per part del pacient i hem utilitzat l'escala Satisfat, que és una escala validada amb 10 ítems. I com a conclusions hem vist que el pacient té una alta satisfacció amb l'atenció domiciliària rebuda. Además, en cuanto a los resultados, hemos conseguido una mejora en la calidad asistencial que se caracteriza básicamente en un paso de un modelo reactivo a un modelo proactivo. Es decir, lo que nosotros hacemos es realizar un seguimiento del paciente en función de su grado de complejidad. De esta forma, el paciente queda atendido en función de sus necesidades y no solamente sus situaciones agudas. A nivel de equipo, lo que tratamos es trabajar con una serie de unificación de criterios para que de esta forma podamos conseguir el objetivo individual esperado del paciente. Debemos de ver la atención domiciliaria como una oportunidad, es decir, nosotros cuando vamos a un domicilio, aparte de poder ver a la persona, también podemos conocer el entorno y también tratar a la familia.